El castell de la Santa Creu ha estat ocupat des de les èpoques ibèrica i romana. Tot i no trobar-se restes d'aquests períodes, la presència de material ceràmic datat entre els segles 3 abans de Crist i 2 després de Crist, així ho testimonia. Tot i que el primer document on apareix el nom de Calafell data del 999, el primer que fa referència al castell, Castrum, data de l'any 1037. A finals del segle X i al llarg de la primera meitat del segle XI, un grup de camperols s'estableix al cim del turó en cabanes fetes d'argila i troncs. A un extrem del turó, un clos de troncs protegia una cisterna per aigua i un conjunt de sitges per emmagatzemar aliments. A l'altre extrem, a l'indret on actualment es troba l'església romànica, hi havia una edificació, segurament també amb funció religiosa, construïda amb fusta i fang. Era un moment en què l'actual terme de Calafell es trobava en un territori de ningú, entre el comtat de Barcelona i el senyor musulmà de Tarragona, quan la frontera es va estabilitzar i es produeix la mal anomenada reconquesta i repoblació del territori, els camperols són expulsats del turó, començant a formar-se el nucli històric del poble. A partir del segle XVI, el castell inicia la seva decadència, passant a ser utilitzat, durant una temporada, com a hostal per a gent pobra. Posteriorment, és utilitzat com a cementiri del poble, arribant a estar pràcticament tota la seva superfície ocupada per tombes. Aquest ús va perdurar fins l'any 1938, moment en què es va inaugurar el nou cementiri. Segurament la superstició popular va atribuir la presència de mals esperits al castell. Per aquest motiu, es va construir al segle XVII una petita edificació amb obertures als quatre punts cardinals i coberta amb una teulada amb quatre vessants, el comunidor. Des d'aquest indret, el capellà recitava un fragment de cadascun dels quatre evangelis i beneïa el terme, foragitant d'aquesta manera les tempestes, els mals esperits que les produïen i les bruixes. Després d'uns anys d'abandonament, a partir del 1982, el Patronat Fundació del Castell de Calafell va impulsar la seva excavació arqueològica i restauració per poder ser obert al públic.